Benvinguts i benvingudes a la presentació de batxillerat de l'Institut Bosch de la Coma d'Olot. Bé, en primer lloc em presento jo mateixa, jo sóc l'Helena, la cap d'estudis de batxillerat, i aquí veieu el meu contacte. I la meva intenció amb aquesta presentació és doble. Per una banda, vull explicar d'una manera, espero, clara i breu, les particularitats del nostre batxillerat, d'aquí de l'Institut. I per altra banda, pretenc ajudar-vos, especialment pensant en tots aquells estudiants de quart d'ESO que esteu a punt d'acabar i que de seguida s'hauran de fer les preinscripcions i haureu de fer tria de matèries, doncs espero ajudar-vos a fer una bona tria de matèries de primer de batxillerat. Molt bé, en primer lloc, on puc trobar informació? Tota aquella informació que necessitareu durant aquests dies i fins que hagueu formalitzat la matrícula, la trobareu a la nostra web, al web de l'Institut, si aneu a la secció d'estudis de batxillerat. Aquí en pantalla apareixen alguns dels elements, algunes de les informacions que podeu trobar en aquesta pàgina web. Us recomano que feu un bon passeig per ella, perquè descobrireu, com dic, molt de material que us pot ser beneficiós. Per una banda, veureu el vídeo, si voleu, promocional de batxillerat. També podeu trobar, desplegar el tríptic d'aquests estudis amb un resum d'allò que és més subratllat, més destacat. També, si continueu indagant a la pàgina, trobareu un llibret amb el resum dels continguts de cada una de les assignatures, tant de primer com de segon. Això és important, especialment a l'hora de fer la tria, saber quins són els continguts que es treballaran a cadascun dels dos cursos. I, en fi, i molta més informació i curiositats. Per exemple, hi ha una secció de fotografia, un àlbum fotogràfic, en totes aquelles activitats que fem al llarg del curs. Per tant, us recomano, com dic, que hi entreu i que hi passegeu. Bé, aquí va adreçat al batxillerat. Els estudis postobligatoris de batxillerat estan enfocats amb estudiants, òbviament, que tinguin ganes d'estudiar. Heu de pensar que, per anar bé, han de ser aquells estudiants que tenen curiositat, que vulguin adquirir uns aprenentatges, sobretot teòrics, per accedir a estudis posteriors, a estudis superiors. Per tant, amb el que acabo de dir, he resumit el primer i el segon punt que teniu en pantalla. També és molt important que tingueu en compte els consells, l'orientació que recollirà l'informe del Consell d'Orientador de quart. És important que el Consell Orientador de quart, que està format per la Junta d'Avaluació i els tutors, donin el seu vistiplau per poder cursar uns estudis com els de batxillerat, perquè són ells qui us coneixen, que us coneixen més a fons i per tant saben si és una bona decisió que feu batxillerat. Bé, fixeu-vos que en aquesta diapositiva el que intenta explicar és quin és el futur d'un estudiant que ja ha acabat el batxillerat. Per tant, a què dona accés, quines portes pot obrir uns estudis com són els de batxillerat. Fixeu-vos que hi ha una doble branca. Per una banda, un alumne que hagi acabat aquests estudis pot accedir directament a un cicle formatiu de grau superior, o bé, una altra de les opcions és accedir a un grau universitari. Fixeu-vos que en aquest segon cas, si el que es desitja és fer uns estudis universitaris, primer, a part d'haver superat el batxillerat, s'han de passar les proves PAU, les proves d'accés a la universitat, que és el que es coneixia abans com a selectivitat. Això no passa si fem el recorregut pels cicles formatius de grau superior. És a dir, us en recordeu que abans he dit que el batxillerat estava pensat com uns estudis molt teòrics. Doncs és una bona opció, després d'acabar el batxillerat, fer un cicle formatiu de grau superior, perquè aquí adquirireu els coneixements pràctics. I per poder passar a la universitat, en aquest cas, no haureu de fer les proves PAU. Ja veieu que l'accés és directe per un cicle formatiu de grau superior, mentre que si es passa per batxillerat, sense fer el cicle formatiu, primer s'han de superar les proves PAU, les proves de selectivitat. Bé, aquí en aquesta altra diapositiva veiem que al Bosch de la Coma oferim dues de les tres possibles modalitats de batxillerat. Aquestes dues modalitats són, per una banda, la que apareix amb un color lilós a la banda superior del document,
és la modalitat d'Humanitats i Ciències Socials, que fixeu-vos que és una modalitat que té com una doble branca, igual que la següent que veurem ara, una branca que és més d'Humanitats i que està pensada per a aquells estudiants que en el futur es vulguin dedicar a la família de les filologies, de la història, de les humanitats, de l'educació, a un d'aquests àmbits. Mentre que l'altra branca, que seria més pròpiament la de Ciències Socials, està pensada per formar uns estudiants futurs de dret o d'economia, d'administració d'empreses, de periodisme o comunicació, d'educació. Ja veureu que, si teniu curiositat pels graus d'educació, a qualsevol grau d'educació es pot accedir per qualsevol modalitat de batxillerat, sigui d'Humanitats i Ciències Socials o sigui de Ciències i Tecnologia. Bé, pel que fa a la modalitat de Ciències i Tecnologia, fixeu-vos que també tenim una doble branca, una primera branca que seria la branca o l'àmbit més científic, que prepara, forma l'alumnat per arribar a estudis com per exemple poden ser un grau de física, de química, de biologia, matemàtiques, tota la branca de la salut, de medicina, d'infermeria, de farmàcia, de fisioteràpia. Tota aquesta gran branca del coneixement es pot accedir-hi si prèviament s'ha treballat, s'ha estudiat un batxillerat científic. I pel que fa a l'altra branca, que és la tecnologia, doncs amb aquests estudis també es pot accedir a un gran àmbit acadèmic i professional com és el de l'enginyeria, l'arquitectura, informàtica, electrònica, mecànica o graus que són afins. Molt bé. Fixeu-vos que en aquesta altra diapositiva el que us vull explicar és una de les singularitats del batxillerat del Bosc de la Coma, i és que, a part de totes les assignatures que formen part del currículum ordinari, del currículum comú a qualsevol batxillerat, nosaltres oferim 5 matèries més, 5 assignatures més que teniu aquí, cadascuna amb el seu color. Ara en parlarem una mica d'aquestes matèries, però abans us vull explicar per què podem oferir-ne més. Doncs bé, per una banda, això ho podem fer gràcies a que el nostre claustre, el claustre del Bosc de la Coma, és un claustre molt gran, és a dir, hi ha una gran quantitat de professorat, uns 90 professors, cadascú amb un perfil molt diferent. Per tant, tenim perfils diferenciats, molt diferenciats que donen peu a un ampli ventall de possibilitats pel que fa a la formació. També un altre motiu, una altra causa per la qual podem ofertar més matèries pròpies nostres de centre, és que tenim en el Bosc de la Coma els cicles formatius de les famílies d'informàtica, d'administració i de comerç internacional, que això ens permet disposar de professionals especialistes en àrees com, per exemple, el dret. I és per això, parlant de dret, que nosaltres proporcionem a l'alumnat l'assignatura de Dret a Llei, pensada amb un repàs del dret civil, el dret laboral, per tots aquells que en el futur volen fer precisament això, volen fer dret, un grau dedicat al dret, o també a la direcció d'empresa, que també és important conèixer el dret laboral. També, com deia, la família professional del cicle formatiu d'informàtica ens ofereix un perfil de professors especialistes, per exemple, en el tractament digital de la informació. Aquesta assignatura precisament s'ha dissenyat des del Departament d'Informàtica del nostre centre. També som conscients de les necessitats del nostre alumnat i és per això que en la matèria d'English, aquesta que tenim aquí en color groguenc, prepara l'alumnat per obtenir el títol B2, el nivell B2, en aquesta llengua, en anglès. Pensant, com deia, en les necessitats dels nostres estudiants, també s'ha dissenyat la matèria de biologia i química experimental. Abans us deia que les assignatures, els estudis de batxillerat són uns estudis molt teòrics, però per compensar en aquesta matèria s'ofereix la possibilitat de fer pràctiques de laboratori, que és una part important, significativa i molt interessant pels estudiants de la branca científica.
Doncs bé, amb això us explico el per què, espero que hagueu entès el per què des del Bosc de la Coma tinguem un ventall més ampli de matèries a batxillerat. Com puc fer una bona tria de matèries? Sé que als estudiants de quart us preocupa especialment fer aquesta tria perquè teniu por d'equivocar-vos. Bé, en primer lloc, us haig de dir que disposareu de tot un mes, un cop haguem començat les classes, al setembre, doncs penseu des de mitjans de setembre fins a mitjans d'octubre, tot un mes sencer, per poder fer els canvis que cregueu oportuns. Per tant, aquella matèria que potser havíeu pensat que es treballaria alguns aspectes però després no són els que esteu treballant realment, la podreu canviar per alguna altra. Podreu rectificar la vostra tria. Per tant, ja veieu que sempre és possible trobar una solució. En segon lloc, heu de tenir en compte, i molt present, les recomanacions que us facin els vostres tutors o tutores a l'hora de decidir per una assignatura o per una altra. I en cas de dubte, sempre podeu contactar amb mi. Us recordo que la meva adreça de correu electrònic és capdestudisbat@boscdelacoma.cat. Sempre que tingueu algun dubte, sigui més concret o més genèric, ja sabeu que em podeu enviar un correu i jo de seguida contactaré amb vosaltres. I en tercer lloc, aquí a la pantalla us explico 3 criteris que heu de tenir molt presents. El primer criteri, la primera estrelleta, és que per poder disposar del títol de batxillerat quan acabeu segon, ja sabeu que el batxillerat són 2 cursos, heu d'haver cursat satisfactòriament, com a mínim, 6 matèries de la vostra modalitat, de la modalitat que heu triat. Ara, de seguida, en parlarem amb la propera diapositiva. Per tant, un primer requisit és que heu de cursar un mínim de 6 matèries, 3 a primer i 3 a segon. El segon criteri que heu de tenir en compte a l'hora de fer la tria és que hi ha una sèrie de matèries, una sèrie d'assignatures que us convenen més que unes altres perquè aquestes són matèries que ponderen, que tenen un pes més important a la prova d'accés a la universitat. Per poder accedir a la llista de matèries, simplement hi heu de posar a Google Ponderacions 2021, que és el document, l'última versió, el més actualitzat. I veureu que s'us obrirà una taula, com la que teniu ara en pantalla, en la qual hi ha recollits tots els estudis, tots els graus universitaris a la banda esquerra i a la part superior de la taula trobareu totes les assignatures de modalitat. Llavors veureu que cada un dels graus prioritza en color groc algunes matèries, mentre que d'altres no estan marcades amb cap color, queden de color blanc. Segurament que aquí ho veieu, Molt bé. En aquest cas, si hem de fer una bona tria de matèries, sempre hem de tenir present aquelles que estan marcades, indicades, destacades en color groc en aquesta taula, perquè són les que un cop haguem fet les proves d'accés a la universitat, la selectivitat, ens ajudaran a pujar la nostra nota d'accés a la universitat. D'acord? Per tant, repeteixo, les matèries de 0,2 que apareixen 0,2 de color groc són les que més ens ajudaran a pujar la nostra nota. Després veureu que hi ha unes matèries que apareixen amb un 0,1 en color blanc. Aquestes també ens ajuden a pujar la nostra nota d'accés a la universitat. Però aquelles que en el grau que us interessa no apareixen marcades de cap color ni en cap numeració, vol dir que són matèries que no val la pena o no hem de cursar necessàriament per pujar la nostra nota. Per exemple, a Ciències Ambientals, en el grau de Ciències Ambientals, fixeu-vos que les matèries que ponderen, que tenen un pes més gran, són Biologia, Ciències de la Terra, Física, Matemàtiques i Química, mentre que la resta no tenen cap mena de pes. Per tant, la resta no ens ajudaran a pujar la nostra nota. D'acord? Doncs vinga, i només ens falta parlar del tercer criteri que s'ha de tenir en compte a l'hora de fer una bona tria. El tercer criteri és pensar en quines són aquelles matèries en què tinc més facilitat, en aquelles matèries o aquelles assignatures que sé que els resultats seran millors. Molt bé.
Veureu que un cop hagueu fet la preinscripció, hi haurà un moment que tocarà fer la tria, formalitzar la tria. I trobareu un document semblant a aquest que teniu ara en pantalla. Anem a veure com l'hem d'interpretar. Bé, en funció de la modalitat que escolliu, haureu de cursar, tant a primer com a segon, el que anomenem matèries comunes d'opció. Aquestes matèries comunes d'opció són les matèries de modalitat, No cal que us emboliqueu amb la nomenclatura. Són aquestes tres que tenim aquí dalt. Fixeu-vos que si el que us interessa és fer un batxillerat d'humanitats, la matèria que estareu obligats a triar és el llatí, per tant haureu de fer un clic a llatí. Si el que us interessa és més fer la vessant de ciències socials, aquesta branca, doncs caldrà que tant a primer com a segon curseu les matemàtiques aplicades. I si, contràriament, sou més de les branques científiques o tecnològiques, haureu d'escollir les matemàtiques tant a primer com a segon. Molt bé, fixeu-vos que en aquesta primera tria ja hem decidit per una matèria de modalitat i abans us he dit que com a mínim hem de cursar-ne 3. Per tant, encara ens falten 2 per completar el que ens demana la normativa. Anem a veure d'on surten les altres 2 matèries de modalitat. Ara anem a la segona secció, aquesta secció d'aquests requadres de color verd. Fixeu-vos que si la vostra modalitat és la d'humanitats i ciències socials, haureu de triar entre el grec i l'economia per una banda, i això ja serà una matèria més, serà la segona matèria de modalitat, o bé haureu d'escollir entre la literatura universal i l'economia de l'empresa 1 per una altra banda, i aquesta serà ja la tercera matèria de modalitat. En el cas de ciències i tecnologia passa el mateix. Per una banda tenim la biologia 1 i el dibuix tècnic, haurem d'escollir entre una de les dues, que serà la número 2 de modalitat, i la número 3 serà la química o la tecnologia. Fixeu-vos que hi ha algunes matèries d'aquí que tenen el número 1 a continuació i d'altres que no. L'economia, per exemple, no té el número 1, en canvi el grec sí. Aquestes matèries que apareixen amb el número 1 romà significa que a segon tenen continuïtat. Podreu cursar la segona part de la matèria, la química 2, la tecnologia 2, etc. Molt bé, amb aquesta tria de la primera secció i de la segona secció ja hem garantit que tenim 3 matèries de modalitat. Però passem a l'última tria que haurem de fer, que és aquesta tercera secció d'aquí. Aquí podrem triar aquella matèria que més ens convingui o que més ens agradi, independentment de la modalitat. Per què? Doncs perquè si aquí ja he fet la tria de 3 matèries de la meva modalitat, aquí em puc permetre el luxe de fer-ne una d'una altra modalitat que no sigui la meva. Fixeu-vos que en aquesta última part tenim la història del món contemporani i la literatura castellana, que serien de la modalitat d'humanitats i ciències socials. Apareix la física i les ciències de la Terra, que són de la modalitat de ciències i tecnologia. I per últim apareix el francès. El francès és una matèria optativa que no pertany a cap modalitat concreta, sinó que es pot cursar en qualsevol de les 2 modalitats, sempre i quan també es cursin 3 matèries més, com deia abans, d'aquesta mateixa modalitat i sempre i quan s'hagi cursat a l'ESO aquesta assignatura, per garantir que teniu el nivell necessari per poder continuar amb els continguts de batxillerat. Molt bé. Bé, els estudis de batxillerat no només se'ls enfoquem a través de les assignatures, sinó que també oferim una sèrie d'activitats al llarg dels 2 cursos per complementar la formació acadèmica i la formació professional i personal dels nostres estudiants. Aquí teniu a la pantalla algunes de les activitats que fem al llarg dels 2 cursos, que, com dic, són activitats que no estan relacionades íntimament o explícitament amb una assignatura, sinó que són activitats més transversals. Per exemple, els nostres intercanvis lingüístics, per fomentar l'aprenentatge
i la competència tant amb la llengua anglesa com amb la llengua francesa, doncs fixeu-vos que aquí teniu una fotografia, una imatge de l'intercanvi amb l'Institut de Bèlgica que estem fent any rere any. També aquí apareix un retall, un recull, en aquest cas és un retall d'una notícia, un article de premsa de la nostra estada, el nostre intercanvi amb un institut francès. Una altra de les activitats que us deia que era transversal i que no forma part d'una assignatura en concret és el viatge de final d'etapa que poden fer els nostres estudiants de segon de batxillerat a qualsevol país europeu. Els darrers cursos, els estudiants de segon són els que han escollit aquest destí. Molt bé, això que us explicaré ara penso que és importantíssim a l'hora de decidir el centre en què voleu fer els vostres estudis de batxillerat. Penseu que per accedir a la universitat la nota és vital, compta moltíssim, això segur que ja ho sabeu, i el fet de disposar d'una dècima més amb la vostra nota d'accés o d'una dècima menys marcarà que pugueu fer els estudis que desitgeu o no pugueu fer-los. És per això que els resultats són importants i nosaltres pensem que hem de ser transparents i que hem de comunicar quins són els resultats de centre pel que fa tant al batxillerat com a l'ESPAU. Per això aquí teniu un resum, us l'explico. Fixeu-vos que aquí, en aquest primer requadre, diu que la superació del batxillerat al nostre centre és del 100%. Això vol dir que els estudiants, en aquest cas, que al curs 17-18 estaven estudiant segon de batxillerat, quan van acabar el curs tots van acreditar, tots van obtenir el títol. I d'aquests 100%, 4 alumnes en concret van obtenir matrícula d'honor. Per obtenir una matrícula d'honor, el centre les atorga a aquells estudiants que han aconseguit com a mínim una mitjana de 9 entre primer i segon, entre els dos cursos. Per tant, imagineu-vos la importància. A la banda dreta teniu un altre requadre on expliquem, resumim, quin és l'índex de satisfacció dels nostres estudiants i de les famílies dels nostres estudiants pel que fa a la informació rebuda i pel que fa a la formació. Fixeu-vos que els estudiants ens puntuen amb unes enquestes anònimes amb un 8,48 de mitjana, mentre que les famílies ens puntuen amb un 8,55 de mitjana també, com dic, amb unes enquestes que passem a principis i a final de curs de manera anònima. Pel que fa a la selectivitat, i en aquest cas és del curs, són resultats del curs 18-19, fixeu-vos que la superació és del 100%, per tant, tots els estudiants que han acabat batxillerat amb nosaltres i que es presenten a les proves d'accés, tots aconsegueixen aprovar aquests exàmens. Amb una mitjana molt alta, una mitjana d'un 7,209, a diferència o en contrast amb la mitjana de Catalunya, que ja veieu que és inferior, la de Catalunya, que és un 6,643. Per tant, estem gairebé a 6 dècimes, ja ho veieu, per sobre de la nota mitjana de tots els centres de Catalunya. I per últim, no vull deixar d'esmentar que en aquest curs, que és el que en aquest moment prenem com a referència, 3 estudiants van aconseguir la distinció de les proves d'accés a la universitat, que vol dir que van obtenir una nota superior o igual a 9, i un d'aquests alumnes, concretament una alumna, va obtenir un 9,8, que va ser la millor nota de les comarques gironines d'aquella promoció. Per tant, entendreu que estem realment orgullosos i satisfets. Aquí teniu un resum d'alguns reconeixements que hem rebut als nostres treballs de recerca, reconeixements per part de les universitats i per part d'entitats de la comarca. I per últim, en aquesta diapositiva apareix en pantalla quina és la previsió de les dates de preinscripció i de matrícula pel que fa als estudis de postobligatori, els estudis de batxillerat i de cicles. Fixeu-vos que la previsió de la preinscripció és que el termini sigui del 27 de maig al 3 de juny i de la matrícula del 8 al 14 de juliol.
Us recomano, però, que estigueu molt alertes a la pàgina web del nostre institut, especialment a la secció de secretaria, aquí teniu l'enllaç, perquè s'actualitzaran totes les informacions que ens arribin sobre la preinscripció i sobre la matrícula. Bé, res més, només desitjar que hagi estat útil aquesta presentació i recordar-vos que qualsevol dubte que tingueu me'l podeu fer arribar a través de l'adreça de correu electrònic capdestudisbat@bosdelacoma.cat o a través del telèfon del centre